Les disciplines STEAM, la ciència, la tecnologia, l'enginyeria, l'art i les matemàtiques, ens ajuden a acostar els i les alumnes amb aquestes disciplines de forma competencial. Disposar d'aquest espai ens permet oferir un enfocament molt pràctic fent ús de diferents eines i dispositius. A l'Aula STEAM aprenem fent i refent, combinant la recerca amb la creació i construcció i seguint un procés de disseny i revisió per la millora dels projectes personals. És important treballar les STEAM per promoure una millor comprensió del món científic, per enriquir la cultura científic-tecnològica i per dotar de pensament crític als nostres estudiants en un món on la ciència i la tecnologia cada vegada tenen més presència.